Ai, no sé si m'atreveixo a tocar res d'aquesta taula perquè, vamos, aquí hi ha més botons que, bueno, això és un caos. Hi ha material aquí hi ha material de qualitat, i no només material, sinó també talent, perquè, escolta'm, això és un no parar d'artistes, i esteu sentint, no sé si escolteu, una veu familiar, Anem a veure en aquest buc d'assaig perquè em sembla que hi ha algú que tots i totes coneixem. Bona tarda. Què tal? Anava a dir, estava fora i dic, està Joan Manuel Serrat aquí dins el buc d'assaig de la nau. I no. Joan Manuel Serrat està molt tranquil. Me sembla que està a l'estudi esperant que li donguin un premi. Això mateix, aquesta setmana... Me sembla que sí. Sí, li hem donat el Premi Princesa d'Astúries, i tant. Exacte. Escolta'm, clavada, aquesta veu de Serrat, explica'm d'on et ve aquesta qualitat vocal. No, aquesta veu ve de la panxa de ma mare, de naixement. Això no s'entrena, Venia en pack, sí. Això no s'entrena. Durant tota la vida que m'he dedicat a cantar, el que més m'havia emprenyat era que quan acabava una cançó em deien, mira, tancàvem els ulls i semblava que escoltéssim el Serrat. Perquè jo volia tindre la meva veu pròpia, però no hi ha manera. No hi ha hagut manera. No hi ha hagut manera. I ja que estàveu dit, aprofitem la benentesa i fem un tribut. L'artífex va ser aquest senyor d'aquí. Això mateix, el Xavier. Xavier, tu has vist una mica aquí l'oportunitat de negoci, podríem dir, de poder fer aquest tribut a Serrat, i no només Serrat, perquè ara no el tenim amb nosaltres, però també has ficat a l'equació el Sabina, o sigui, esteu preparant un espectacle de tribut a tots dos. Sí, nosaltres ja tenim el tribut del Serrat al 100%, que és un tribut que funciona molt bé i té molt bona acceptació, i van dir per què no fer el Serrat Sabina. I llavors, bueno, fent un càsting buscant Sabina, van trobar la persona que defensa molt bé aquest paper, i el dia 26 estarem aquí a Valls. Dia 26, aquest dissabte, al Centre Cultural de Valls, Al Centre Cultural de Valls a les 8 de la tarda. I, escolta'm, Ernest, això de... Fins ara has anat amb solitari, allò, Serrat a pelo. Això d'anar amb el Sabina, què tal? Pues el David Collado, que és com es diu el que fa de Sabina, és un professional com la copa d'un pi, que està al seu costat i aprens. Sí? Sí, sí. Vull dir, jo estic completament feliç, content de poder fer això, perquè tinc un company de viatge, igual que tots els músics de la banda, que són uns grans professionals. Vull dir, te trobes tan acollit, tan embolcat de bona gent, que surt bé segur. Quina passada. Sí, que guai. Dóna gust poder treballar amb un equip així tan cohesionat i tan bé. Escolta'm, Xavi, si mai necessiteu un suplent de l'Ernest, jo també sé una mica de Serrat. Mira, ella tenia... Una mica, no? La veu? S'assembla o què? Sí. Hi ha molta diferència aquí, poder, no? Bueno, amb una mica d'ensaig, no? I on millor que la nau, no? Exacte. Poder fer un ensaig i fer, bueno, defensar aquest paper, no? Que no és fàcil. Un cover. Un cover, clar. I tant. De moment, però, Ernest, jo crec que et deixaré lo difícil a tu. Si et sembla, Xavi, per què no sortim i li deixem als espectadors de TAC 12 que gaudeixin d'aquest espectacle de l'Ernest Joan Manuel Serrat, i aquest cap de setmana, ja ho sabeu, dissabte, Centre Cultural de Valls, Joaquín Sabina Serrat, no us ho perdeu. Me la van regalar quan envoltaven somnis dels meus 16 anys encara adolescent, entre les meves mans que tremolaven. Vaig prendre ben fort aquell joguet. Vàrem créixer plegats, jo em vaig fer un home. Ella es va anar espatllant al meu costat. Ara que jo la veig bruta i trencada, me n'adono del molt que me l'he estimat. Primer els amics arriben, quan els amics se'n van, sols queda una guitarra per fer d'acompanyant. Ara l'amor arriba, després l'amor se'n va, sols queda una guitarra i el seu cant que plora. Ara sé d'un company
que mai no enganya, que quan m'ompli de goig cantarà en mi, ja tinc un amic fidel, pobra guitarra, canta quan canto jo, plora sempre en mi.